Temps ja per al grup tercer de la segona divisió B. És la jornada número 19. Resultats definitius. Saragossa B 0, Reus 0. Badalona 1, Denia 0. Mallorca B 1, Terol 2. El de Balears 1, Huracán 2. Ontinyent 3, Manacor 0. Maonès 0, Llagostera 3. Mestalla 3, Santandeu 0. Olímpic 0, L'Hospitalet 2. Andorra 1, Gandia 1, Orihuela 0 i Lleida 0. El Huracán València dona la gran sorpresa de la jornada en guanyar en casa del líder de la categoria, l'Atlètic Balears. El conjunt valencià s'imposa per 1-2 i es converteix en el segon equip capaç de guanyar els Balears després de 10 jornades. També victòria important de l'Ontinyent, que s'ha imposat amb comoditat al Manacor a l'estadi del Clariano. L'altre gran triomf de la jornada, el protagonista el Mestalla, que ha fet 3 gols en el debut a casa del nou entrenador Sergio Ventosa. Eixe marcador trau al filial dels jocs de descens. Anem ja amb els partits. Comencem per la gran victòria que ha aconseguit l'Huracán a casa del líder, a casa de l'Atleti Balears. 1-2 per als valencians. Quina sorpresa en aquesta jornada. L'Huracán València ha pegat este matí la gran campanada en imposar-se amb autoritat al líder de la categoria per 1-2. D'esta forma, els jugadors de Nico Estevez han completat una magnífica primera volta que es deixa en la cinquena posició amb 31 punts i a només 2 dels llocs de promoció d'ascens. Els valencians han dut el control del joc des del primer minut, en jugades de gran qualitat, conduïdes per David Fas i William, que han segut el mal son de la defensa balear. En la segona part, el lateral Mateos ha aixafat l'àrea i les mans de Quesada han sigut motiu de penal. El llançament des dels 11 metres l'ha convertit en gol David Fas. L'estirada del porter ha sigut inútil. Ràpidament han empatat els locals, en un bon centre des de la dreta de Macías i que ha aprofitat després Abraham en el segon pal. Pot ser Paco no ha mesurat bé l'eixida i el rebut se li ha quedat curt. Lluny de vindre-se'n avall, l'Huracán ha demostrat que té capacitat de reacció. I David Fas, que avui estava en estat de gràcia, ha tornat a batre l'exporter de l'Espanyol, Biel Ribas. Fins a la conclusió del partit, hem de destacar la xicoteta lesió muscular de l'àrbitre i una nova ocasió dels valencians per a fer el tercer gol del matí. Setmana vinent, l'Huracán jugarà a la Murta davant l'Olímpic de Xàtiva. Per la seva banda, l'Orihuela no ha pogut passar de l'empat a 0 davant la visita de Lleida al seu estadi. Tot i que és d'Asier Garitano, han gaudit de les millors ocasions per mitjà, per exemple, de Dani Gómez i també d'Ivan Espadas. Tingut ocasions, però no han treballat lo suficient per a fer algun gol que dona la seva victòria. El mal estat del camp tampoc ha beneficiat el xoc dels escorpins. Amb este resultat, el modest equip del Vall Segura se situa segon a la classificació a 5 punts del líder. Partido, ya te digo, igualado, con las dos ocasiones más claras del partido que han sido nuestras, porque creo que una ahí, yo creo que no ha parado ninguna, ¿no? Si hubiéramos tenido esa pizca de suerte, pues seguramente nos hubiéramos llevado los 3 puntos. Una altra victòria important, la de l'Ontinyent. Ha guanyat per 3-0 al Manacor. Este és el resum del partit. No ha pogut començar millor l'any l'Ontinyent que amb una golejada. 3-0 ha superat el Manacor en l'últim partit de la primera volta disputat al Clariano. Molt pront ha arribat el primer, minut 13, bona jugada de Diego Alegre i el centre que cau a peus d'Urrea que ha batut Beni de tir ajustat al pal. Este xut de Gili que desvia Alberto ha sigut l'ocasió més clara del Manacor en tota la primera part. Als 39 minuts ha arribat el segon. Ara és Quiquín el que fa una bona acció per banda esquerra i la rematada de cap és de Javi Gómez, que ha fet el 2-0. Un Javi Gómez que en la jugada següent ha sigut expulsat en llevar-se de damunt un contrari. Però en començar la segona part, el partit s'ha anivellat en vore Julve la segona groga. I s'ha tancat definitivament quan Javi Salero ha sigut el més llest de la classe i ha aprofitat esta errada en defensa per a fer el tercer. 3-0 y cómoda victoria de l'Ontinyent. El equipo se ha sentido muy a gusto, ha trabajado muy bien, sobre todo ofensivamente, con muy buenas combinaciones. Yo creo que hoy era un día pues, que se ha disfrutado y que el resultado refleja lo que ha sido el partido. Primer partit a casa, a la banqueta del Mestalla, del nou entrenador Sergio Ventura. Va estrenar el banqueta a Gandia, empat a 1 en el partit de fora de casa del Mestalla. I avui, a Paterna, ha guanyat el Mestalla amb tranquil·litat. Un partit sense nervis. Mestalla 3, Sant Andreu 0. El València-Mestalla ha guanyat per 3-0 este matí en el miniestadi de Paterna, en el debut en casa de Sergio Ventosa a la banqueta. Els gols han arribat de les botes d'alguns dels jugadors amb més projecció del filial valencianista, Bernat, Porto i Paco Alcácer.
En la primera meitat el xoc ha estat prou igualat, però les ocasions de perill han sigut del Mestalla, sobretot mitjançant Bernat. No podemos pedir una cosa mejor para empezar el año y la verdad una victoria muy importante para que nos dé confianza y el objetivo cumplido que es la portería cero y la verdad es que muy bien. Precisament seria este jugador qui en el 24 s'ha aprofitat d'un rebuig d'Islària després d'una bona acció personal d'Alcàsser per a pujar el primer gol al marcador. El Sant Andreu tocava el baló però no arribava massa perill a la porteria del Mestalla. Als dos minuts de la represa, els locals han fet el segon després d'un bon control i millor rematada de Porto dins l'àrea. El Sant Andreu no s'ha donat per vençut i en esta meitat ha tingut fins a dos pals. Intentar estar más sólidos atrás y luego pues con la calidad que tenemos arriba pues intentar definir y crear ocasiones de gol como ya ha sido. I en el 81 el tercer gol del Mestalla, que Paco Alcàsser tot sol davant el porter s'ha encarregat de marcar, ha deixat el partit sentenciat i dona aire a un València-Mestalla que de moment deixa els llocs de descens. Derrota del Denia a Badalona per 1-0. El partit ha sigut de clar domini català, però els de Nino Lema s'han defensat ordenadament. Així, l'únic gol del partit no ha arribat fins al minut 66. Ha fet Garca després d'un parell de rebutjos dins de l'àrea. Però en el tram final del partit, de seguida ho veurem, ahir tenim els rebutjos i el gol que arriba per als catalans, ja que el Denia ha tingut les seues opcions per a poder empatar l'encontre. És esta l'ocasió, es planta davant del porter, el llançament que és dalt. Al minut 74, l'àrbitre ha expulsat el jugador del Badalona, Víctor, per doble amonestació. Contento con el partido, contento con el trabajo de los jugadores, contento porque nos hemos enfrentado a un equipo de una liga totalmente distinta a la nuestra y le hemos plantado cara, le hemos superado, hemos tenido ocasiones más claras que ellos, pero nosotros para hacer gol tenemos que tener un día muy acertado y hoy es uno de esos días que no hemos estado acertados de cara a gol. I sorpresa en la Murta, Xàtiva, on l'Olímpic s'ha vist sorprès per l'Hospitalet. Olímpic, Xàtiva 0, Hospitalet 2. L'Olímpic no ha començat l'any amb bon peu en perdre 0-2 davant l'Hospitalet. Els locals han començat el partit amb molta força, però al minut 33 els catalans s'han fet molt de mal, amb este gol de Prats nascut en una jugada aparentment sense perill. No nos ha costado entrar, pero sí que es verdad que a partir de un poquito del gol pues siempre te da confianza, te da tranquil·litat. I amb tranquil·litat s'ho han pres. L'Olímpic amb balons llargs i el conjunt de Jordi Vinyals amb ràpids contraatacs. En diverses ocasions, el porter local se les ha vist i desitjat per atrapar l'esfèrica. En tornar del descans, només 5 minuts han sigut necessaris perquè l'Hospitalet pujara el segon gol al marcador, obra d'Àngel Sánchez. L'Olímpic no ha baixat els braços i ha continuat intentant-ho, però sense resultat. I per una agressió, els locals han acabat amb un home menys després de l'expulsió de Sergio Floro. Amb el 0-2, els de Toni Celigrat es quedaran esta setmana a la sèptima posició de la taula. Quan ha acabat el partit, la gent de tribuna ha aplaudit els meus jugadors, imagina't, en un 0-2, però perquè s'han buidat. Hem corregut potser més que mai perquè el rival t'ha exigit molt. El que ha tret un punt a Andorra ha sigut el Gandia i el porter de Gandia ha parat un penal. Sí. Burguera ha detès un penal, al final empat a un, era un partit on no s'havia de perdre, s'ha puntuat i ha continuat somiant en la permanència. Empat del Gandia a Andorra davant un rival directe per la permanència que li permet no caure a la zona del descens directe. Aicart ha demanat penal en esta caiguda en l'àrea local. L'àrbitre no ha apreciat cap punibilitat. En canvi, en la jugada posterior, sí ha assenyalat màxima pena en l'àrea del Gandia per mans de Mauro Melo. En posterior llançament de penal, per part de Morales, l'ha neutralitzat espectacularment el porter del Gandia, Carlos Burguera. S'han avançat els aragonesos als 42 minuts amb este gol de Morales en aprofitar una errada col·lectiva dels blanquiblaus. Gol que posava el partit molt coster amunt per al Gandia. Partit caracteritzat pels nervis d'uns i altres, presa de la responsabilitat per la transcendència dels punts en joc. En el 16 de la represa han empatat els de la Safor, per mitjà del defensa Rubén Verdú, en rematar de cap un còrner. La victòria pareixia possible, però l'expulsió de José Ruiz, que ha vist dos targetes grogues en 3 minuts, a un quart d'hora del final, ha fet que els d'Òscar Fernández hagueren de conformar-se amb defensar l'empat. Luego la segunda parte ha sido muy espesa, con mucho respeto por los dos equipos. Nosotros hemos querido más, y lo que pasa es que el Andorra sí que es verdad que cada robo que nos hacía nos generaba peligro, ¿no? Pero bueno, yo creo que el empate, por lo que se ha visto, creo que es lo más justo.